Benvinguts a Emprenedors, el programa en què gent amb empenta lluiten pels seus projectes, pels seus productes i per endur-se els 100.000 euros que TV3 posa damunt la taula. Com? Doncs superant les proves que els posem i demostrant que el seu producte és bo, és viable i a més que tenen tarannà emprenedor. Tenen ja de cara a barraca. Recordaran que la setmana passada van portar els concursants a l'Institut del Teatre perquè practiquessin el que es coneix com elevator pitch o petita conversa a l'ascensor. Es tracta d'agafar una persona influent, atrapada a l'ascensor entre la planta baixa i el pis 25 i col·locar-li de manera atractiva, contundent i sintètica el discurs sobre el seu producte. Hola, bon dia. Què tal? Com anem? Molt bé. El fons d'inversió del senyor Nakamura és el pis 25, veritat? Em sembla que sí, no sé quin pis vas tu, jo vaig al 25. Doncs anem al mateix lloc. Molt bé, perfecte. Vaig a presentar un projecte que penso que, a part de solucionar els problemes de molta gent, pot fer guanyar molts diners. A qui? Doncs els que portin l'empresa, evidentment. Es tracta d'un projecte que la gent podrà anunciar-se en una pàgina web per oferir o demanar treballs puntuals. I de manera que no haurà d'acudir als diaris, que és un caos, no? Tots els diaris, informació desorganitzada... És complicat. De manera que entraran a la pàgina web, que és un format correcte per organitzar la informació, i podem trobar la persona que necessitin per fer un cangur, per fer el que sigui, no? O per arreglar-me les goteres. Per exemple, hi ha moltes utilitats. I clar, amb els diners que es cobren avui en publicitat a internet, pots no ser Google o Microsoft i plantejar-te un negoci a internet. Molt bé, doncs que tinguis molta sort. Molt bé, merci. Gràcies, adeu. La idea de l'Ivan és molt clara, altra cosa és que ell és una mica dispers a l'hora d'explicar exactament quin és el projecte. D'aquí que jo li preguntava si també tindria solució per resoldre amb les goteres de casa. Ivan, hem acabat aquesta primera ronda amb tu, que a més de la pressió pel discurs, pel fet de trobar-te en Josep Cuní, en tenies un d'afegit, oi, de problema? Sí, és cert que jo potser tinc una mica de vertigen i va contribuir una mica a posar-me nerviós, però que no s'interpreti com una excusa perquè ja venia molt nerviós, vull dir, no. Continuem mesurant la influència dels aspirants a endur-se el premi de 100.000 euros que els ha de permetre dur a terme el seu projecte empresarial. I ho farem amb una prova difícil de definir. Els demanarem que defensin i que argumentin una informació estranya, estrambòtica, surrealista, fins i tot grotesca. María José de Oro, com afronta un la defensa d'una cosa que no té ni cap ni peus? Doncs ha de fer veure que realment té cap i peus i per tant ha de convèncer a través de la seguretat, la tranquil·litat i la confiança. Doncs la nostra font d'inspiració per aquesta prova serà un diari de debò, real, que va ser als quioscos durant els anys 90. És Noticias del Mundo i estava especialitzat en publicar mentides de tota mena. Se'n van a l'aigua no per publicar mentides, sinó perquè a internet n'hi havia més i eren més barates. Cadascun dels nostres concursants haurà de defensar un tema d'aquest diari, triat a l'atzar, i ho haurà de fer d'una forma seriosa. Comencem, doncs, un informatiu una mica peculiar. Els terrestres venen del centre del nostre planeta. Segons el professor Gandyman, si continuem atabalant-los amb proves nuclears i túnels submarins, portaran reforços de tota la galàxia i ens massacraran. Aparecerán por todos los orificios, incluso por las cañerías de los hogares. Yo mismo fui testigo de una aparición. Me estaba duchando cuando de repente una intensa luz apareció en el desagüe. Después salió de la cañería un gas amarillo rodeando a un platillo volante. Al Brasil hi va haver un cas semblant. Un home estava assegut a la tassa del vàter quan va veure sortir-ne un omni. Des d'aleshores, abans de fer les seves necessitats, tira la cadena. I tu creus que tirant de la cadena baixen els intraterrestres cap a oest? Jo el que sé és que hi ha espècies de les fosses de Marianes que encara no coneixem. Podem ser tan optimistes de conèixer el nostre centre de la Terra? Què hi ha dins el centre de la Terra? Jo no en tinc ni idea. Què fem ara amb tot el que tenim? Què fem per protegir-nos? Quins consells ens dones? Aviam. No podem anar enlloc? Un consell és clar. Deixem d'utilitzar armes nuclears. Les armes nuclears... Com es comuniquen amb els intraterrestres d'altres planetes perquè ens massacrin, com han dit? Doncs no ho sé, perquè són una espècie que no coneixem. No puc suposar res d'una espècie que no sé res tan diferent a nosaltres que no en tinc ni idea. Llavors, si no en tens idea, per què ens convences de que és veritat, això? Perquè jo no sóc tan il·lús com per pensar... Però si estan a les fosses marianes estan a molta pressió. Si pugessin, es explotarien, no? Perquè no tindrien pressió aquí dalt. Però no sabem res de com és aquesta espècie. A l'igual, doncs no ho sé. Tenen un mecanisme que fa que puguin suportar molt més bé la pressió que nosaltres. La vida no ha de ser tal com la coneixem nosaltres. Ivan, vols dir que tu no ets un intraterrestre d'aquest, per això els coneixes tan bé? Jo no sóc un intraterrestre i precisament no
els conec, els desconec. Molt bé, gràcies, doncs. Gràcies. Què t'haig de dir? A l'espera. Continues amb nosaltres, però et prepares molt bé les proves al tret inicial, al tret de sortida. Ho has fet amb l'Elevator, ho has fet en l'exposició de la notícia. Jo crec que a partir d'aquest tret inicial perds molt. Has de treballar molt més i sobretot intentar ser més com ets i menys estudiat. Segueixes amb nosaltres.